les terres de presures eran bones com tot, pensavo come es caro. Allora le bestie se podeva pas solamente una carreta, podeva pas anar dins aquells camins mal fats, que los havíeu fats com havíeu pogut, amb braces, per dir, amb les notícies dels biosses, de picos, de tot això. Allora, quan pensavo trop, el rosse taurava pas, era una carreta amb dos rodos de res i davant a per l'aguacó de soros, era de bocí de buès, en forma de com còpica, aplegat un pauc, i allora dos parts per atarrar-lo al xaval, que mai era una miora que havien, e sense mai taurava el rosse, perché mon pare io metió de grosses carradas, això que la pastura, totes les 3 o 4 copos, les garbes a peu, e metió per la bru, aveva aquella abitudine de carregar un po' troppo, e senza mai venire un roco che faccia taurare il rosse, la bestia demorava dritto. Los calvillos pitavo, il rosse partizione, la bestia era salvata. Voilà così erano i rossi da altre cose. Allora, dintre lo feia, Tutto, fe, le garbes, fent tutta la pastura de les 3 dico que ja facien 4 cupos, la terra era uno. Allora aquell reprim que faceva la 4ª cupo, era al moment en què allò que le feia les sopradelats, perquè havia 35 a 40 fedes, era just per viure. N'hi havia que n'havíeu 50 o 60, se'n trobàveu mai, millor que nosaltres, m'han fet. Voilà l'altra banda,